Ens trobem a la pista de kàrting del Saler. El programa Trinquet ha llançat un repte als que considerem que són els 4 màxims aspirants a guanyar el campionat individual de frontó. Me hard, you make me weak. Love is strong, and you're so sweet. And someday, babe, we got to meet. I ells no han dubtat d'acceptar-lo. Es tractava de fer una carrera de karts per a determinar qui és el millor amb un volant a les mans. De seguida ho comprovaran. Després d'una primera presa de contacte, els pilots s'agafen confiança i xafen a fons. La carrera és molt competida. Pasqual II es destaca amb un avantatge considerable. He eixit i m'he ficat primer i m'he destacat un poquet i m'he girat 2 o 3 vegades a veure com estaven els rivals i una curva en seguida que m'ha derrapat i en seguida Montesa, que estava prou prop, en seguida m'ha agarrat. Montesa no perd la roda de Pasqual II i retalla diferències. Quan tirava a frenar per agarrar la curva i cruzar el cotxe, i pegava unes petardades de por, jo dic, ostres, s'hauré perdut el motor? Per darrere, Adrián i Lemay mantenen la seva lluita particular. Els cotxes també influeixen molt, no? Hi ha cotxes que tenen més resplits que uns altres i els cotxes també influeixen. Pasqual és jove, ha agarrat un cotxe que corria més i s'ha pogut anar-se. Lemay busca insistentment un espai per avançar, però Adrián sap com tapar els buits. Pero esto no está claro, porque a mí me han dado un coche malo. No, esto yo lo voy a llevar porque esto es contra la inmigración, esto no está claro. Esto voy a hablar con mi representante porque me han tirado al coche malo. Què estarà passant darrere? Perquè aquests 3 ahí dic, estaran pegant-se bofetats. Tirava a acelerar i pareixia que hi havia algo ofegat, no? Si me girava a veure què passava. Avui Hamilton, la moneta de Hamilton no pudo fer pòdium, però... De todas maneras, estoy casi convencido de que el mío no iba, ¿eh? Una curveta casi he derrapat un poquet, però bé. Un poco más le saco el 46, se lo saco para adelante, pero no iba. En un ajustat final, Pasqual II guanya la carrera, seguit de Montesa, Adrián i Lemay. Montesa m'ha adelantat, però hasta darrere d'ell, a la segona o tercera volta he vist on fallava un poquet i l'he adelantat. Han vingut a passar-ho bé i si no derrapes és menys divertit. El coche está como yo, está jodido. Está lesionado igual que yo el coche. Fer pòdium és de categoria especial. De aquí a un mes, pues mira, el coche lo pongo a punto igual que yo y quién sabe, a lo mejor el podio cambia. Amb el jurament de trofeus conclou una jornada apassionant. Ara toca pensar en l'individual de frontó. Una experiencia muy bonita, ¿no? Para tornar a repetir. Reírnos y es que para mí es lo fundamental. Lo demás es tontería. Un poquet de dolor de braç, però genial, vamos, m'ho va passar molt bé. Molt bé, molt divertida. Ha sigut una carrera competida i s'ho m'ha passat molt bé. Esto es disfrutar. En un frontón no se disfruta, en un frontón se sufre y aquí se disfruta. Venga,